Liceu Apropa és un programa social obert a tothom amb el que volem millorar la vida de les persones a través de la música. Creiem en l'accés universal a la cultura, apostem per l'accessibilitat i treballem per garantir la inclusió de persones en situació de vulnerabilitat a través de programes, serveis i avantatges. Treballem perquè l'experiència de venir al Liceu sigui el més completa possible, també per a les persones que tenen alguna diversitat funcional o discapacitat. Oferim serveis que garanteixen l'accessibilitat física, cognitiva i sensorial. L'audiodescripció és un servei de narració en directe que proporciona a les persones amb discapacitat visual informació sobre els elements visuals claus de les òperes en una funció concreta. L'audiodescripció es pot gaudir des de qualsevol butaca del Liceu gràcies a una aplicació mòbil. El servei de sobretitulació i subtitulació facilita la comprensió de l'argument i l'acció de les òperes en català, castellà i anglès. Adaptem els resums argumentals de les òperes escenificades als criteris de lectura fàcil en forma, llenguatge i contingut per facilitar-ne la comprensió. Les adaptacions estan disponibles en català i castellà. A més, la senyalística de la sala segueix els mateixos criteris facilitadors. El bucle magnètic permet que les persones amb pròtesis auditives puguin escoltar la música amb qualitat i sense interferències externes. Aquesta instal·lació està disponible a la sala, a les taquilles i al foyer. A la platea disposem de 16 places reservades per a les persones amb mobilitat reduïda i usuàries de cadira de rodes i vehicles elèctrics, així com 20 places més per a les persones que les acompanyen. A més, posem a disposició del públic assistent cadires de rodes en cas de necessitat. Alguns espectacles del Petit Liceu compten amb resums anticipatius adaptats amb pictogrames. Aquestes adaptacions faciliten la comprensió dels arguments a les persones amb autisme i persones amb discapacitat intel·lectual. Des del Liceu oferim activitats accessibles amb projectes dissenyats específicament per a col·lectius concrets. L'objectiu és oferir una experiència artística plaent i propera per a totes les persones. El Liceu forma part del programa social Apropa Cultura amb l'objectiu de facilitar l'accés a la cultura a tothom, incloses també les persones amb discapacitat i en context de vulnerabilitat social o econòmica. Obrim tota la programació del teatre i les activitats i projectes del programa social a aquests grups a preus simbòlics. D'aquesta manera, volem contribuir a la millora de la vida de les persones a través de la cultura. Òpera a l'Abast és un programa divulgatiu amb el que apropem l'òpera a entitats socials a partir de xerrades amenes, entretingudes i properes. Intèrprets de l'orquestra del Gran Teatre del Liceu acompanyen les trobades musicant fragments de les òperes. La proposta culmina amb l'assistència posterior a un assaig de l'espectacle. L'activitat Entra dins el Liceu permet a tot tipus de col·lectius en situació de vulnerabilitat assistir a un assaig del cor i l'orquestra del Gran Teatre del Liceu. Complementem l'activitat amb una visita als espais públics del teatre. L'activitat Toca Liceu permet descobrir àrees de treball artesanal normalment inaccessibles al públic, com els serveis de caracterització i sastreria. Les seves responsables ens mostren els vestits, perruques i complements que donen riquesa a una producció escenificada. També permeten tocar aquests materials a les persones amb discapacitat visual per completar la informació oferta a les sessions amb audiodescripció. El programa Ritmes en companyia està destinat a persones hospitalitzades que conviuen amb un trastorn mental greu per contribuir al seu benestar i al seu procés de reinserció a la societat. Les persones experimenten amb instruments musicals de percussió amb la participació activa d'intèrprets de l'orquestra del Gran Teatre del Liceu. Els tallers TEA són una proposta didàctica per a criatures amb autisme i les seves famílies que es realitzen abans d'algunes produccions del Petit Liceu.
S'hi fan activitats musicals, corporals i sensorials per anticipar els personatges i les temàtiques de l'obra que veuran a continuació. Les funcions relaxades són representacions de la programació obertes a tothom, també a persones amb dèficit d'atenció o autisme. En aquestes funcions no exigim el silenci absolut. Adaptem la il·luminació i el so de la sala perquè no hi hagi forts contrastos i reservem butaques de fàcil accés. Fora de la sala oferim un espai de relaxació sensorial per qui necessiti descansar una estona durant l'espectacle. Apostem per la producció d'òperes de nova creació amb vocació comunitària, on els processos creatius es duen a terme des del diàleg entre la ciutadania i professionals de l'òpera. La gata perduda va ser la primera òpera estrenada d'aquesta línia. Amb aquest projecte impulsem processos de cocreació i de participació activa i la vertebració social del territori a través de la creació. L'objectiu és fer possible la participació o cocreació en àrees artístiques, tècniques o comunicatives a persones de qualsevol col·lectiu social. Seguim desenvolupant aquesta línia amb nous projectes a diversos districtes de la ciutat i amb diferents comunitats, amb la voluntat d'apropar l'òpera a tots els públics. El programa social Liceu Apropa és un programa viu i en constant evolució. Conscients dels reptes i de la complexitat de la societat actual, treballem per donar veu al compromís social i per facilitar l'accés a la cultura com a eina de transformació.